Hola, què tal? Molt bon dimecres. Avui toquem sostre pel que fa a les temperatures. Una altra vegada la calor serà intensa, però com a mínim ens queda tota la pluja i tota l'aigua que hi ha a la comarca i als voltants. Volem començar avui amb aquesta preciosa comparativa del Salt d'Esponellà a Fontcoberta, al Pla de l'Estany, unes fotografies de la Júlia Flores, en la qual podem veure fa uns mesos les cascabals d'aigua que portava són les imatges de la dreta i, en canvi, les imatges de l'esquerra amb aquest raig d'aigua, aquesta ufanosa quantitat de cabal que porta aquesta zona, el Pla de l'Estany. Per tant, fa calor, però com a mínim tenim aigua als rius, una bona reserva d'aigua i també un lloc on refrescar-nos-hi. Una situació que les properes hores ha de canviar una miqueta, han d'arribar alguns ruixats, però sempre amb aquest ambient molt xafogós. De fet, al llarg del dijous, sobretot al matí, cada cop més núvols, entremig de clarianes, tot sigui dit, no serà un cel completament cobert el que hi hagi, i ja al matí del dijous cauran alguns ruixadets, quatre gotes més aviat, especialment al sud de la Garrotxa. Durant la tarda, el dijous, un temps més regirat, més embolicat. Tornaran a formar-se, després de dies, algunes tempestes a gran part de la comarca, però sobretot quan més a la zona alta del Fluvià. Aquí és on esperem que descarregui amb més força al llarg de la tarda del dijous. Ja diuen que amb unes temperatures ben xafogoses, sobretot, no baixaran durant la nit. Estarem parlant de mínimes de 17 a 20 graus, una mínima tropical que es coneix d'aquesta manera, en el cas de Besalú, 20 graus justos. A Olot, per exemple, 18 graus durant el matí del dijous. La tarda, en canvi, serà amb temperatures una mica més curtes que el dimecres, però igualment tindrem aquesta sensació de calor, màximes de 23 a 26 graus aproximadament. Per tant, aquest ambient de suar, la cansalada, igualment preludi de tempestes. A la resta de les comarques de Girona, també el dia serà una mica més ennuvolat. El dijous, núvols que al matí deixaran quatre gotes cap a la Selva, al Gironès o en zones d'Osona, i en canvi a la tarda és quan tornarà a animar-se l'atmosfera i acabaran caient tempestes, les més fortes, quan més cap a l'interior de la demarcació. Especialment, la Vall del Ter tindrà tempestes fortes amb calamar-se el dijous a la tarda. I l'avanç de previsió que porta encara un divendres amb alguns ruixadets seran menys probables que el dijous, cauran especialment a la tarda, i el divendres les temperatures que seguiran sense canvis, per tant no massa altes, en comparació sobretot amb les que tindrem aquesta tarda. En canvi, el dissabte i el diumenge, temperatures cap amunt una altra vegada, una calor més intensa, nit de bon dormir en qualsevol cas, i el dissabte i el diumenge sense tempestes en el cas de la Garrotxa, més aviat amb domini del cel clar. I imatges de verdor als camps encara, però d'un temps plàcid, com és el cas d'aquesta fotografia d'en Manel Serra, imatge copsada a les preses, i imatges bucòliques per començar el dia a Olot, una fotografia d'en Ramon Calvet, aquesta sortida del sol mirant cap al llevant, per sobre de Batet de la Serra, aquest sol que, ja diem, sobretot demà dijous i part de divendres, serà una mica més car de veure a la Garrotxa.